Malgrat la meva edat, estic molt ocupada, perquè encara treballo, no m'he jubilat encara. I això m'ocupa molt. I llavors el fet d'anar a comprar fa molta mandra. Visc a les afores i no sé conduir. Per tant, que arribi un noi guapíssim i tu porti fins ben bé dins de la cuina, penso que és una de les millores socials més bones que tenim. I jo almenys ho aprofito. Amb el mòbil i amb l'ordinador no hi tinc bona relació, però la meva relació mínima em permet reflexivament fer aquesta comanda del que em sembla que he de necessitar. Jo, que no sóc bona senyora de casa, veig que el que m'arriba potser és millor que el que jo hagués triat. De passada veig amb un noi que va estudiar amb els meus llibres quan era petit. Està molt bé.